Unes 150 persones s'han concentrat aquest dimarts al matí als jutjats de Vic per protestar contra els feminicidis i les violències masclistes. Convocades per la coordinadora de grups feministes Juntes Som Revolució i Càrnies en Lluita, han caminat fins a l'Ajuntament, on s'ha llegit un manifest contra els feminicidis i han recordat les 17 dones assassinades al mes de desembre a l'Estat, pel simple fet de ser dones. També han fet referència a les 4 dones assassinades aquest gener a diferents punts de l'Estat. L'acte ha comptat amb el simbolisme de les sabates vermelles. Les han deixat a terra juntament amb la pancarta per denunciar la inacció del sistema i la falta de recursos.